Joan Casals, professor de l'Escola d'Enginyeria Agroalimentària i de Biosistemes de Barcelona i membre de l'equip directiu. Avui estem aquí a Agròpolis, que és una estació experimental de la Universitat Politècnica de Catalunya, que està ubicat al municipi de Viladecans. En aquesta estació experimental es fa experimentació agrícola, on la comunitat científica, és a dir, investigadors i professorat de la UPC, realitzen experiments per tal d'avançar cap a una producció agrícola sostenible. Es realitzen dos tipus d'experimentació. D'una banda, experimentació bàsica, al qual s'intenten desxifrar els fonaments fisiològics o biològics que hi ha darrere de determinats factors de producció agrícola, i d'una altra banda també es realitza experiments de transferència tecnològica. Aquests experiments tenen ja per objectiu posar a disposició del sector, mitjançant activitats demostratives, determinades tecnologies, tècniques agrícoles o material vegetal que s'ha desenvolupat en el marc d'aquests projectes de recerca. Tenim un objectiu a Agròpolis, és afiançar, incrementar la col·laboració amb el sector agrícola del Parc Agrari del Baix Llobregat. El nostre objectiu és establir un diàleg amb la pagesia de l'entorn per tal de treballar en equip, és a dir, identificar quines són les problemàtiques o les oportunitats que identifiquen els pagesos i les pageses de l'entorn i nosaltres, des de l'experimentació i la vessant científica, intentar acompanyar aquesta pagesia i intentar donar respostes tècniques a les seves necessitats.